Benvinguts una altra vegada. Estem aquí a la taula amb l'amic Miguel Àngel Roig. I què tal, Miguel Àngel? Molt bé, encantat d'estar amb vosaltres una vegada més. Jo sóc en Jordi Abad, que els hi parla amb molt de gust, tots els dies, totes les vegades, i content de poder-nos juntar tots amb aquesta taula radiofònica per poder esbrinar coses que ens diuen els evangelis. Gràcies per estar aquí acompanyant-nos. El dia passat vam estar parlant de l'Evangeli de Mateu, del personatge de Mateu, l'autor d'aquest evangeli, i vam veure també quina data calculem que va ser la més aproximada perquè l'home escrigués aquest evangeli. I hi ha un altre detall que ens interessa saber, que és els destinataris d'aquest evangeli, perquè aquest és un punt important. No és el mateix escriure per una mentalitat que per una altra, perquè pensem que en aquest moment l'Església tenia jueus, tenia grecs, tenia romans, En fi, l'Església estava ja composta per diferents cultures. Llavors, a l'hora d'escriure, penso que l'autor era conscient de la gent que tenia que llegir allò. Efectivament, hi ha dos destinataris. Els destinataris universals, que som tu, Jordi, jo i tots els oients, i els destinataris inicials, no? Que varen ser aquells per als quals es va escriure inicialment l'Evangeli. Però sempre en vistes a un Evangeli universal. D'això en parlarem també. L'escrit es dirigeix a persones que formen part d'una comunitat prou organitzada, i aquesta comunitat és el nou poble de Déu, el nou Israel, i ell se dirigeix a jueus que han acceptat el cristianisme per a confirmar-les que el Jesús que ell es parla és el Messies que estava proclamat en les profecies de l'Antic Testament. 130 vegades Mateu cita directa o indirectament l'Antic Testament. Això és moltíssim, és a dir, ell té un interès molt gran en afirmar que el Messies que es parlava en l'Antic Testament en realitat és Jesús. I algunes citacions són molt clares, són les citacions d'acompliment que es diuen típiques únicament de Mateu, que són aquestes cites que diu això va ocórrer per a que es complira el que va dir per el profeta tal o tal o tal. Això és típic de Mateu. No sols és típic de Mateu, és que és exclusiu de Mateu. Els altres no ho diuen, o no ho diuen d'aquesta manera. Tenen també citacions de l'Antic Testament, però sobretot Mateu té eixa idea. Això per una part. Per altra part, això vol dir que era un grup de persones molt important. Atenció també, perquè ell també dirà en l'Evangeli, recollirà frases de Jesús en la que dirà també la paràbola dels villadors, en la que ells maten a l'enviat i que, per tant, el regne és oferit a 3 persones. Però Mateu és important, perquè el fet de que el poble jueu va rebutjar Jesús no vol dir que hi havia persones sinceres que el podien acceptar. I l'acceptaren per a estes. Inicialment Mateu va escriure l'Evangeli. Però també té la qüestió, cuidado, que si rebutgeu a Jesús, i de fet l'Evangeli serà per altres també, i així no va ser, però ells també tenen una part. Bé, ara, si parlem de les al·lusions a les doctrines, a les costums dels jueus, com sellaven les mans, les ofrenes, el dejú que feia
el jueu, tot això, Mateu no ho explica, no dona ninguna explicació. Perquè tampoc els hi feia falta als destinataris. Evidentment. Perquè coneixien perfectament, cosa que si anem a Marc, que té un altre destinatari, sí que ho explica. Tot això ara l'oient comprendrà per què hi ha diferències entre uns i altres, que no són contradiccions. Parlàvem dels sinòptics. Sí, és perquè tenen diferents destinataris en un principi i ho explica d'una manera o ho explica d'una altra. Clar, perquè a un jueu no li calia que li expliqués que es tenien que rentar les mans abans de dinar. Clar, perquè ja ho coneix. Per supost. No fa falta explicar la Pasqua, què celebren la Pasqua, cosa que sí que dirà Marc. Un jueu ja sap lo que passa a la Pasqua i en altres festes. Una altra curiositat, per exemple, el nom de Déu. El nom de Déu el trobarem molt en Joan, el trobarem molt en Lluc, també en Marc, però Mateu apenas l'utilitza. Per què? Ell parla del Senyor, per què? Perquè en lloc de Déu, o regne de Déu, ell prefereix utilitzar l'expressió regne dels cels. Per què? Perquè el jueu evita pronunciar el nom de Déu. Era molt respectuós. Molt respectuós per la llei, per el mandament, no utilitzaràs el nom de Déu inútilment. I clar, i això està clar, que ell se dirigeix a un públic inicialment, torna a repetir, inicialment perquè els evangelis tenen una visió universal, inicialment al poble jueu, que per Mateu no queda exclòs. I això és important, i ho vull repetir, perquè com els dirigents, alguns dirigents jueus, varen rebutjar a Jesús, s'han fet verdaderes aberracions, crímens contra la humanitat, l'Holocausto i moltes coses. No, el poble jueu també mereix Jesús, i Mateu escriu als jueus que accepten a Jesús, i tenen un lloc, també, com el tenim tots nosaltres. I finalment també Jesús, quan va fer una oració, va dir: Pare, perdona-los, perquè no saben els que fan. Perquè no saben els que fan. Jo crec que Déu contesta aquesta oració, i perdona als jueus que l'entregaren. Per tant, cuidado, que ahir el cristianisme o el pseudocristianisme ha fet verdaderes aberracions i el poble jueu ha estat perseguit injustament i de manera aberrant, com hem vist en la Segona Guerra Mundial, injustament. Pues bueno, ell se dirigeix a aquest poble que també té lloc en el nou poble de Jesús. Jesús finalment era un jueu, no era ni grec, ni romà, ni turc, era un jueu, tinguem això clar. Bé, això per una part, però per altra part, en la redacció que ell té, la manera d'escriure en repeticions que fa constantment, les inclusions, es començar una part en una frase i acabar la mateixa frase. Tot això eren estils literaris. Repeticions, el número 7 peticions, 7 paraules, 7 borses de pa, el número 3, tot això eren números que el jueu manipulava molt i estava molt en això. L'escrit és un escrit també meravellós. Jo he fet la tesis doctoral sobre l'escriptura, la redacció de Mateu, però no podem parlar aquí perquè ja se'ns escapa. Però és un bon grec, està ben escrit en grec, ell va fer un esforç per aprendre, perquè el grec era la llengua de difusió i per això escrigueren en grec, per a que es poguera, tot el món pogués llegir això. Però diguem-ne que el destinatari inicial són els jueus que acceptaren el cristianisme i que tenien que tindre i altres cristians que no l'havien, jueus que no l'havien acceptat, però que aquest evangeli els ajudava a acceptar a Jesús. Aquests jueus on estaven? Bueno, efectivament, bona pregunta, en algun lloc de la comunitat siro-palestina, però per allí estaven, sí. Doncs anem a veure on estaven en un proper programa
i ho podrem considerar amb més extensió. Gràcies per la teva presència, Miguel Àngel. Gràcies a tots vostès i ens trobem en un proper programa per seguir esbrinant coses del llibre de Mateu.